Molt bona tarda Gràcies. A tothom. Reprenem una de les activitats de la secció de teatre. Estic molt content que puguem reprendre, després de la pandèmia, el cicle de teatre dels Països Catalans. I la millor manera de reprendre la filosofia amb què es va engegar aquest cicle és l'oportunitat de que el 21 es va fer un simposi a Palma, al Teatre Principal de Palma de Mallorca, en el Centre Ramon Llull o els Estudis Lulians, un simposi relacionat amb la dramatúrgia de les Illes Balears, més recent. I comptem per fer això, després parlarem de per què la tria i els detalls de tot plegat. Comptem amb la Eva Saumell, que va participar en aquest simposi, i que, a més, la gràcia és que el més significatiu del simposi s'ha recollit en un llibre, i ella és la que parla en l'últim capítol sobre el teatre de les dones a les Illes Balears, en aquesta cronologia que després precisarem. Qui és l'Eva Saumell? La tenim aquí davant, no? És a dir, l'Eva Saumell és artista, investigadora teatral, és actriu i és directora de teatre. Va passar per l'Institut del Teatre i he vist que una de les coses, el desideràtum que tenien quan anava a l'Institut del Teatre, m'ha dit que pera les tortres, resulta que era arribar al Teatre Lliure. I aquí, com que hi ha membres de l'Associació d'Espectadors del Teatre Lliure, doncs tenia com a fita arribar al Teatre Lliure. Ella ha fet d'actriu a El Visco, el 96, amb la Marta de Gràcia, del Teatre Joventut. Teatre Via la Villarroel, també. Bueno, així hem coincidit en espais escènics. Va fer El Procés l'any següent, de Franz Kafka, amb l'Àlex Rigola i tota una colla, no? Sembla que hi havia el Manel Sanz. Era el Joseph K. Manel Sanz és un actor que a mi m'agrada molt, que és molt bo. Hi he treballat, i aleshores, quan treballes amb algú, te n'adones de si hi ha un bon feeling. Però no és un actor mediàtic, no? Però, en canvi, això de la qualitat, els crítics tampoc no ho saben. Un dia en parlarem d'això. Francesc és crític. Sí. Era crític. Bueno, és crític, però no de les interpretacions, no? O potser sí. Va escriure una cosa que es deia La noia que no tenia un polvo de Déu. Com a títol és... te promet, no? Perquè és impactant. Ja veieu que l'Eva Saumell és molt, molt efectiva i molt contundent. A l'Almeria vas dirigir també. Vas dirigir The Freaky Shakespeare Show. Sí, les comèdies de William Shakespeare abreujades, tres, The Freaky Shakespeare Show. The Freaky Shakespeare Show. Qui portava l'Almeria aquella època? El Víctor. El Víctor Álvaro? El Víctor Álvaro. Figueres, sí. Gataro. Molt bon actor, també. Jo també he treballat amb ell. Són aquests actors bons, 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 que no són mediàtics, però que són gent... Això són bons. Segurament, segurament. Perquè són gent que no es planteja l'ofici aquest vocacional, que és el d'actor, com un itinerari de projecció social, sinó que és un ofici, és picar pedra. És un ofici vocacional, absolutament. Bueno, però també s'ha dedicat a l'estudi del teatre, i va fer una tesi que va acabar amb un llibre, que és La cuina, el teatre i la modernitat. D'aquí també ha col·laborat amb una organització, diria, EVA, que l'acrònim és... En veu alta. És un festival de... L'acrònim és En veu alta. És un festival que es feia a Vilafranca del Penedès, ara s'ha extès a la zona del Priorat, també, tot el Penedès, Baix Penedès.
Eva, ella és en veu alta també. I que va ser una conferència sobre el Rossinyol com a gourmand, no? La figura dramatitzada de textos del Rossinyol relacionats amb la cuina. Sí, que parles de que els elements referents són les bledes, el bacallà i l'escudella. I que també tens preparat el monòleg del Rossinyol, l'escudellòmetre, oi? Bé, ha treballat sobre la dona i el teatre amb una proposta que està editada per Punctum, però que va ser també organitzat pel CRAE, i que és un llibre coordinat pel Jordi Lladó i el Jordi Vilaró. I ara portes un taller gratuït de textos teatrals, com el que fem aquí, però a les drassanes i amb dones, o no? Escrit per dones. Escrit per dones. Llegir teatre femení. Només llegim obres de teatre escrites per nosaltres dones. No discriminem. El que passa és que només apunten dones. Em sembla que la gent no sap llegir. Jo només apunten dones. No, el que llegim són autores. No vol dir que només s'hi puguin apuntar dones. Nosaltres no discriminem i tenim el club aquest de lectura de textos teatrals, que podeu venir sempre que vulgueu, i ho fem dues sessions al mes. I llegim, llegim en veu alta. Llegim en veu alta. Però això del CRAE, després, és clar, m'he quedat amb la pregunta. A la meva dreta, tu estàs a l'extrema dreta, ja ho veig. Soc d'esquerres, magre la gauxa, magre moi, però sempre em toca seure a la dreta. Però és l'esquerra de l'espectador. Però és a la dreta del pare. Dos actors al mig de tens res a veure. Que ha vingut a presentar un llibre, eh? El Francesc Foguet és una personalitat, és un estudiós. És d'un poble, un poble petit, que és de futbolistes famosos. Futbolistes? Dos futbolistes molt famosos. Sí. Ho deixo com a incògnita. És un enigma, no és la de l'Esfinx, no és l'enigma de l'Esfinx, però podeu buscar-ho. Però petit, petit és el poble, eh? Però això... Petit. O sigui que el Francesc deu jugar molt bé pilota, no? Bé, si ella fa l'escudellòmetre, ell fa la pilota. Bueno, és doctor en filologia catalana, és crític i teòric del teatre. S'ha dedicat, el seu tema és la guerra, la revolució, el teatre llibertari, el teatre revolucionari. Té un premi de la crítica de Serra d'Or. Sí. Dos, perdona. No he dit cap mentida, però un el tens, no? Ha fet biografies de la Margarida Xirgo, de l'Enric Borràs, de la Maria Àngels Anglada, que m'ha quedat sorprès, perquè la Maria Àngels Anglada conec l'obra, i m'ha sorprès. Per què vas anar a parar a la Maria Àngels Anglada? Doncs perquè jo havia de fer una biografia de la Mari Sant Pere, per una col·lecció de dones, que es deia Dones del segle XX, i aleshores vaig contactar amb la família per poder fer la biografia, i la filla em va dir que no em deixaria mirar cap paper. I aleshores, com que no podia fer la biografia de la Mari Sant Pere, amb l'editor vam convenir que calia fer una biografia d'alguna altra dona, escriptora en aquest cas, i com que no hi havia cap biografia sobre la Maria Àngels Anglada, doncs vam pensar que podia ser una bona opció. I va ser tota una sort que la filla de la Mari Sant Pere em digués que no, perquè vaig poder dedicar-me a fer la primera biografia de la Maria Àngels Anglada. Bueno, la Maria Àngels Anglada la conec perquè... Bueno, conec. Coneixia, perquè som molt amics de l'Eusèbia Iensa, que és un hel·lenista que resulta que es va dedicar al grec i és professor de grec justament per iniciativa de la Maria Àngels Anglada. Bé, això queda dir. No parlarem d'això, però el Foguet que estic presentant, les dues persones que ara ho deu d'escoltar molt atentament, és, jo diria que és un cap de colla, més l'eix vertebrador de l'autònoma en relació a la
literatura dramàtica catalana. És un referent, és tutor i director de tesis, i va ser el director de la tesi de la mateixa Eva Saumell. I tota una experiència que us podeu imaginar. Diu que van acabar amics. Sí. Van acabar amics perquè primer vas fer el màster, no? I després van fer la tesi. Però, és clar, ella és del CRAE i ell és el director del CRAE. I comencem per aquí perquè expliquis què és el CRAE. Sí, sí, sí. A veure, el CRAE és un centre de recerca reconegut per la Universitat Autònoma de Barcelona. Perquè us feu una idea, la Universitat Autònoma té molts centres de recerca, sobretot de ciències, i pocs d'humanitats. Perquè et reconeguin un centre de recerca has de fer tota una sèrie de paperassa, passos, comissions, Consell de Govern, no sé, moltes coses. No? Doncs això ho vam arribar a fer, i a partir de l'acord que vam establir 5 departaments de la Facultat de Filosofia i Lletres de la UAB, van crear aquest centre de recerca. És un centre de recerca que acull grups de recerca, projectes de recerca, xarxes, sobretot internacionals, i investigadors d'arreu. Vam començar sent 14 professors de la Universitat Autònoma, tal com marca el reglament, i a partir d'aquí hem obert les portes i hem incorporat una seixantena més de professors i investigadors de les arts escèniques d'arreu, dels països catalans, de l'estat espanyol i d'altres llocs d'Europa i fins i tot d'Amèrica. Bé, és una possibilitat enorme per poder intentar ser un pol aglutinador de totes les investigacions que s'estiguin fent en arts escèniques i ser una referència en el món de la recerca en arts escèniques del sud d'Europa, com a mínim. Aquesta és la nostra intenció, perquè no existeix, almenys a l'estat espanyol, un centre d'aquestes característiques. Aquest centre em sembla que ens donarà moltes possibilitats per fer recerca, que és un dels objectius del centre, però també divulgació, transferència del coneixement, perquè són les dues potes. D'una banda, potenciar la recerca en simposis, congressos, llibres, projectes, etc. I l'altra, doncs, aquesta recerca que arribi també al cos social a través de la divulgació i la transferència del coneixement. I bé, estem molt contents perquè això ha estat una fita important. Sabeu que en aquest país costa molt de fer les coses, però si tens prou tenacitat i voluntat, al final sembla que ho aconsegueixis. Molt bé, ja sabem on som, sabem qui són. I ara comencem a parlar d'aquest simposi. Història, memòria i teatre, per començar. Després veurem què són les Illes Balears. Però història, memòria i teatre. Per què un simposi d'història i memòria? I per què el teatre? Què coi és això? Bé, a veure, nosaltres som investigadors de les arts escèniques que generalment ens dediquem a la història del teatre, especialment a la història de la literatura dramàtica, i tractem més aviat autors morts que no pas autors vius, perquè la història sempre es refereix al passat. Aleshores, últimament, la nostra preocupació és quina és la situació de les arts escèniques de la literatura dramàtica actual, més contemporània, més actual, perquè volem fer servir de cobertura teòrica crítica a una sèrie de fenòmens que s'estan produint en l'escena actual i que volem donar-li aquesta mirada acadèmica, en el bon sentit, en tots els bons sentits de la paraula. Aleshores, nosaltres vam veure que a les Illes s'estava produint un fenomen que aquí també s'ha produït, i al País Valencià també, però d'una manera molt més intensa i molt més acotada que en altres llocs. I vam dir, això ho hem d'intentar d'historiar, hem d'intentar de fixar-ho des del punt de vista acadèmic. I vam dir, d'acord, doncs com que a les Illes Balears s'ha donat el fenomen que hi ha dramaturgs i dramaturgues molt joves, molt més joves que jo, i que la meva generació, i que tu,
que han volgut recuperar a través del teatre una història que havia estat escamotejada, oblidada, que només hi havia uns relats oficials però que no corresponien a la realitat, etc. I vam dir, doncs això ho hem d'estudiar i hem de fer-ne un simposi. Vam convidar historiadors, del teatre i vam trobar-nos per fer, ara us explicaré de què anava aquest simposi, però abans deixeu-me fer algunes prèvies que em sembla que val la pena d'establir. La primera és que tota aquesta feina que han fet els dramaturgs i dramaturgues hauria estat impossible si abans no hi hagués una feina prèvia, que és la dels historiadors. Els historiadors de les Illes, també els historiadors del Principat i del País Valencià, han fet una feinada enorme per intentar descobrir què va passar en el passat, sobretot durant el temps de la guerra, de la postguerra, la repressió del franquisme, la dictadura franquista i també això que et diuen la transició democràtica. Aquests historiadors van fer aquesta feina, després van venir també els documentalistes que van fer documentals per TV3, per altres televisions, i va haver els professors d'història dels instituts de segon ensenyament, de secundària, que van també preguntar als nois i a les noies què havien fet els avis, què havien fet els padrins, com havien viscut el passat, com havien viscut la guerra, com havien viscut la postguerra, etc. I tot això va ser una feina imprescindible perquè després els dramaturgs joves diguessin, ostres, aquí hi ha tot una mina per portar al teatre i per intentar des de les tècniques teatrals, des de les estructures dramatúrgiques, veure com divulgar aquest passat que havia estat oblidat, menyspreat, imposat, etc. No? I, per tant, a les Illes això es veu molt bé, perquè a les Illes la repressió va ser molt brutal, va ser molt dura, la repressió franquista. Des del primer any, des del 1936, la repressió a Mallorca va ser molt dura. I l'oblit, la desmemòria, no obrir ferides, no obrir les tombes, les fosses, va ser també molt aclaparadora. I arriba una generació de gent jove, que ara deu estar al voltant de 30-40 anys, que decideix, que es dediquen al teatre, que es dediquen a escriure obres de teatre, que es dediquen a ser directors, decideix que aquesta memòria col·lectiva, d'aquesta memòria del passat, sigui portada al teatre. Clar, això vol dir que la societat ha començat a perdre la por. La societat mallorquina estava molt atemorida per obrir aquest meló del passat. És com la capsa de Pandora, que l'obres i poden passar moltes coses. Els discursos de dretes sempre diuen que no s'ha de reobrir ferides, que s'ha de tancar-ho tot i d'oblidar-ho i deixar-ho estar. Els discursos d'esquerres diuen no, s'ha de saber la veritat, hi ha d'haver una comissió de veritat. Aquí no hi ha hagut mai cap comissió de veritat, no s'ha pogut saber mai la veritat del que va passar. No es tracta de fer venjança ni res, sinó de descobrir la veritat. I al voltant d'aquesta feina educativa dels historiadors i dels professors d'història hi ha també un fet constatable, que és que hi ha hagut de vegades unes polítiques, sobretot de governs d'esquerres o més d'esquerres que no pas de dretes, que han fet polítiques de memòria. Aquí es va crear el Memorial Democràtic, a les Illes també es va crear Memòria de Mallorca, que van potenciar la possibilitat de recuperar aquest temps passat. Fixeu-vos que estem parlant de recuperar el temps passat al segle XXI. I això realment és un anacronisme, perquè hauria estat més lògic que aquest passat es volgués recuperar tot just quan s'hagués acabat la dictadura, en què s'obre la possibilitat de reflexionar sobre el passat, s'obre la possibilitat de consultar arxius, que això és tot un altre tema, perquè hi ha molts arxius que encara romanen tancats, Per explicar una anècdota, jo fa 3 anys vaig anar a Salamanca, l'arxiu històric de Salamanca, i vaig intentar consultar els expedients del Tribunal d'Ordre Público, que era el tribunal repressor de l'època. Jo portava una llista d'escriptors de teatre, jo tinc constància que el mateix Manuel de Pedrolo va ser jutjat pel Tribunal d'Ordre Públic, pel TOP, i no em van deixar veure res, res, absolutament res. I vaig marxar, vaig consultar altres coses, però no allò que volia. Això fa 3 anys. Això fa 3 anys, sí. I hauré de tornar a veure si les coses han canviat. O, per exemple, a Alcalá de Henares, no?
Alcalá de Henares, també l'Arxiu General de l'Administració d'Alcalá de Henares, on hi ha els expedients de censura, hi ha carpetes que encara no es poden consultar. Per exemple, la carpeta del Puig Antic, jo la vaig tenir a les mans, però estava segellada i no podies consultar-la. Estava segellada, no podia fer res. Bé, són només exemples. Deia que és un anacronisme. Per què? Doncs perquè als anys 70 és possible que, resumint-ho molt i a grans trets, és possible que la urgència de transformar la societat impedís haver de reflexionar sobre el passat, el que convé és transformar la societat. Als anys 80 arriba, en el món del teatre, aquella dramatúrgia etèria, dramatúrgia de la relativitat, que no saps on passa l'acció, no saps quins són els personatges, tot aquell Lluïsa Conillé, etc., tot molt desideologitzat, tot no res de políticament sòlid, etc. I després arribem al 2007, i això ho constaten en el llibre. El 2007 es produeix una inflexió, i és la inflexió d'aquests dramaturgs que comencen a escriure sobre el passat. Fixeu-vos que aquí tenim una problemàtica terminològica, que és la que apuntava abans el Jaume. Com hem de dir? Teatre de la memòria? La memòria com s'ha d'adjectivar? Històrica? Democràtica? Col·lectiva? Jo sóc partidari, i aquí hi ha criteris diferents en el llibre mateix, de parlar de memòria col·lectiva. Perquè memòria històrica és estrany. Memòria històrica sembla redundant. Memòria democràtica, bé, i el temps passat que es refereix a la dictadura és memòria democràtica, sembla estrany. Bé, memòria col·lectiva és aquella que no és individual, sinó que és col·lectiva. I en el camp del teatre, que és un art col·lectiu per naturalesa, em sembla que li va millor aquesta etiqueta de memòria col·lectiva. En qualsevol cas, el denominador comú de tot aquest teatre del qual estem parlant és que hi ha una voluntat de dignificar un passat, de reparar aquest passat, no pas de exercir la venjança sobre res, perquè la major part dels protagonistes d'aquest passat ja són morts, i de visibilitzar un passat que, com a societat, tenim dret, i crec que fins i tot tenim el deure, de conèixer tal com va ser, amb la màxima fidelitat a la veritat. Bé, en aquest simposi, que com deia el Jaume abans, va ser dut a terme a l'Estudi General Lulià i al Teatre Principal de Palma, al Teatre Principal hi van fer una lectura dramatitzada d'alguns fragments d'obres, que va ser molt interessant, el vam fer el 16 de juny del 2021 i hi vam col·laborar, perquè fixeu-vos que també va ser estratègic fer-ho a les Illes, per la voluntat mateixa que teniu aquí de parlar del teatre dels Països Catalans. Nosaltres volíem anar a les Illes i volíem establir connexions amb les Illes, amb la Universitat de les Illes Balears i amb les institucions de les Illes perquè aquest triangle de relació funcionés. En València ja hi tenim relacions, però també volíem a les Illes. Aquí hi va col·laborar l'Escola Superior d'Art Dramàtic de les Illes Balears, la Societat Catalana de Llengua i Literatura, que és filial de l'IEC, el Teatre Principal de Palma i també, d'alguna manera, l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, el Departament de Filologia Catalana de la UAB, l'Estudi General Lulià i el grup de recerca LICET de la Universitat de les Illes. Bé, gràcies a això doncs vam poder fer aquest simposi. Si mireu la taula de continguts d'aquest llibre, veureu que hi ha dues intervencions inicials, dos capítols inicials, que són fets per historiadors. Historiadors que reflexionen, que expliquen, en el primer cas, intenta vincular el fet de teatre, l'existència d'un teatre que parla sobre el passat ja abans del període que nosaltres pensem que parla aquest passat, és a dir, abans de la guerra i la revolució del 36-39. Abans també el teatre parlava del passat. Per això la primera intervenció. Després tenim una intervenció del David Ginard, que és una reflexió sobre tot el que ha potenciat des del món de la historiografia que recuperés aquest passat. I aquí és interessant perquè fa una relació del que han fet a les Illes. Aquí a Catalunya, si us hi fixeu, Catalunya és un dels pocs llocs en què realment s'ha fet aquesta feina de recuperar el passat, a través, sobretot, de documentals. TV3 ha passat i continua passant documentals sobre aquest passat i són molt bons, però aquests documentals no els trobareu a la resta de l'Estat.
Per això passa el que passa i per això es vota el que es vota. Eh? Tot això té unes conseqüències, no? Bé, doncs el David Girard fa una reflexió molt interessant sobre com la historiografia ha anat alimentant aquesta possibilitat de conèixer el passat, també des del punt de vista de les polítiques institucionals que s'han fet, i constata que quan hi ha, i allò constata amb dades molt clares, que quan hi ha governs de dretes totes les polítiques de memòria desapareixen, i aquí també ha passat igual, o desapareixen o es minimitzen o s'ensordeixen, no existeixen. I quan hi ha governs més o menys d'esquerres, que també cal veure si són, però fan alguna cosa més que no pas els altres. Després hi ha una intervenció, un capítol del Gabriel Sanzano que valora la situació del País Valencià, ell és del País Valencià, i del Principat. I aquí hi ha una taula que a mi em sembla molt, molt interessant, una relació cronològica dels textos dramàtics que han tractat sobre aquest passat del qual estem parlant, d'aquesta forquilla que estem establint entre la guerra i la transició, la dita transició democràtica. I ell fa una relació de textos, comença l'any 1978 i acaba el 2021. Del 1978 al 2021 hi ha una sèrie, tota una relació de textos dramàtics que han tractat sobre aquest passat. És a dir, no és un fenomen nou, però el que és nou és que a partir d'una determinada data, que és el 2007, es produeix una inflexió notable. Aquí doncs, cita noms com Josep Maria Muñoz Pujol, Lluís Anton Baulenas, Josep Lluís i Rodolf Cirera, Manuel Molins, Josep Maria Benet i Jornet, etc., que han parlat sobre aquest passat en les seues obres. Bé, esclar, la diferència entre el Principat i el País Valencià és que el Principat i el País Valencià, tot això s'ha anat produint amb comptagotes, d'una manera molt gradual, molt a poc a poc, progressiva, i en canvi a les Illes hi ha hagut una inversió d'aquests dramaturgs i aquestes dramaturgues, d'aquests directors i directores. Generalment coincideix que els mateixos dramaturgs i dramaturgues són directors o directores dels seus mateixos espectacles. Una notable ampliació del corpus de textos que es produeixen a les Illes. Per això vam voler fer aquest simposi a les Illes. Bé, alguns dels capítols es dediquen exclusivament o gairebé exclusivament a aquests textos de les Illes i altres abracen tot el conjunt dels Països Catalans. L'Eva parlarà dels seus, ja li deixo amb ella, però jo volia només explicar un cas molt concret que és el que vaig analitzar jo en el llibre, que és Diari d'una miliciana, que no sé si recordeu que fa relativament poc, fa un parell d'anys, vam passar un documental a TV3 que explicava aquest cas. No sé si el vau arribar a veure. El Diari d'una miliciana és un diari que existeix, que va descobrir el pare Massot, el sal sigui, diguem-ne. Doncs el pare Massot va descobrir que una miliciana va escriure un diari i el va reproduir en un dels seus llibres sobre la guerra del 36-39 a les Illes. I a partir d'aquest diari, alguns historiadors van investigar encara més sobre l'origen d'aquest diari i van intentar esbrinar qui signava aquest diari, perquè era un diari que no estava signat. Se sabia que era d'una miliciana anarquista que havia anat durant l'expedició, quan es va produir l'expedició de Bayo a Mallorca, doncs hi van anar una sèrie de milicianes anarquistes i era una d'aquestes milicianes, era tot el que se sabia. L'obra de teatre, Diari d'una miliciana, que va escriure Jaume Miró i que va dirigir ell mateix, la van estrenar a Mallorca i després la van portar aquí, a l'Espai Brossa, és una recerca que fa el dramaturg per descobrir, per a veure si pot descobrir més dades, més informació sobre qui és l'autora d'aquest diari. I només té dues coses, el diari editat i l'original, i una fotografia en què apareixen cinc milicianes. Doncs a partir d'aquesta recerca que fa, que és una recerca real que després porta a l'escenari, doncs descobreix el nom de quatre milicianes, però cap d'aquestes quatre és l'autora del diari, i falta una que no se sap qui és, però ha de ser l'autora del diari. Això és l'obra, i l'obra acaba aquí. L'obra
Llàstima que no l'haguéssiu anat a veure, perquè jo crec que estava molt bé l'obra, perquè per primer cop, dalt de l'escenari, al final de tot, el mateix dramaturg, que era personatge, dramaturg, personatge, director, deia, maleeixo jo, que no sóc ningú, maleeixo els botxins que van matar aquestes dones que eren innocents. I això està molt bé dit així, perquè per primer cop es parla dels botxins. Si hi va haver víctimes és que hi havia victimaris. I en aquesta obra s'acusa directament als victimaris perquè havien comès una autèntica barbaritat amb aquestes noies. Bé, després de l'estrena d'aquesta obra, el mateix dramaturg, amb l'ajuda d'alguns guionistes, van fer més recerca i van descobrir unes fotografies inèdites del Robert Capa a Nova York en què sortien les milicianes, en què sortia també aquesta previsiblement autora del diari. I a través d'aquestes fotografies van poder tenir més dades de qui eren les milicianes, que no se sabia res més, però encara no se sap, encara avui dia, que jo sàpiga, si no s'ha fet alguna recerca nova, no se sap qui és l'autora d'aquest diari d'una miliciana. Però aquest diari d'una miliciana és una prova, crec, prou evident del fet que després de tants anys encara siguem incapaços de saber la veritat. Ara sí que se sap, perquè aquestes noies van ser, quan l'expedició Bayo es va retirar de Mallorca, elles es van quedar, les van deixar abandonades, es van quedar allà i les van arrestar, les van empresonar els feixistes locals, perquè també hi havia els feixistes italians, i després de tenir-les empresonades uns dies, les van violar, les van maltractar, van fer el que van voler amb elles, i després les van matar i les van cremar. Una barbaritat. Això ja se sap documentalment, ja s'ha pogut demostrar, però encara no sabem qui és l'autora d'aquest diari. Que després de tants anys encara no coneguem la veritat del passat, és que realment tenim un problema en relació amb el nostre passat. Però gràcies a aquesta gent jove, a aquests dramaturgs joves que han volgut descobrir el passat, doncs hem pogut saber més del que va passar en aquest cas en un episodi molt concret com és el de les Illes. Bé, jo no m'allargo més, dono la paraula a la meva col·lega, a Eva Saumell, i després, si voleu, continuem parlant. Jo faré una breu pinzellada per dues de les ponències, per obrir la gana de comprar el llibre, que crec que està molt bé, i per obrir la gana de llegir totes les obres que s'hi citen, perquè crec que falten lectors de teatre. Molts. Bé, començo per la ponència del Joan Tomàs Martínez Grimal. El Joan Tomàs és dramaturg, poeta, investigador, historiador i, com la majoria de les persones que ens dediquem a l'art, el que calgui fer. Sota el títol de les estratègies dramatúrgiques del teatre de la memòria, fonts, símbols i relats, el Joan Tomàs traça una panoràmica general dels textos produïts a Mallorca, una mica a imatge del que fa el Gabriel Sansano, relatius al teatre de la memòria, una etiqueta, com hem vist, com ha comentat i com ha apuntat el Francesc, no exempta de controvèrsia i que després podríem comentar el tema, memòria col·lectiva, memòria democràtica. Un dels elements característics d'aquestes dramatúrgies és el que fa referència a l'anomenada generació de nets i netes, o de besnets i besnetes. Un terme que apareix en aquest llibre que es diu El resurgir del pasado en España, de dues historiadores, que és molt interessant, que precisament té un capítol sobre els victimaris, tot un capítol dedicat als victimaris, als botxins. I aquest és un dels elements característics, no? Aquesta gent jove, de la trentena, la quarantena, fins i tot la cinquantena, que rebusquem. Aquesta gent jove que s'encarrega de preservar i amplificar la veu d'aquells que van desapareixent per qüestions biològiques. Perquè aquestes persones que van desapareixent són els que retenen, els que tenen una memòria de primera mà. Allò que en termes científics
els investigadors, anomenem les fonts directes, eh? I que els dramaturgs i dramaturgues que s'analitzen en tot aquest volum han puat a fi de concedir-los la paraula. Un altre element característic d'aquestes dramatúrgies de la memòria, per dir-ne d'alguna manera, és la recerca històrica i la dinàmica institucional. Pel que fa al primer, durant els darrers 25 anys, Mallorca ha viscut una explosió d'estudis relacionats amb la recuperació de la memòria històrica a les illes. Dones republicanes i veus republicanes de Margalida Capellà, el Diccionari Vermell de Llorenç Capellà, molt difícil de trobar, la repressió a les Balears durant la Guerra Civil i l'exili balear de 1939 de David Ginari Farón, un historiador que també apareix, ja n'ha parlat el Francesc. I pel que fa segon a la dinàmica institucional, la creació de l'associació Memòria de Mallorca l'any 2006 ha provocat la recuperació d'aquesta justícia. Ha provocat que la veritat i la dignitat de les persones que patiren la guerra i la repressió franquista a les illes sortís a la llum. I un exemple claríssim és l'anomenada Llei de Fosses. L'objectiu del Joan Tomàs és analitzar les estratègies dramatúrgiques en relació a aquest teatre de la memòria. I ho fa a partir de quatre obres concretes. La primera és aquesta, Història, històries, de Joan Carles Bellviure. Un cúmul d'històries, com diu el mateix títol, històries de vida explicades en primera persona i elaborades a partir de testimonis reals. La dramatúrgia d'aquesta peça es va basar en una recerca prèvia, com no podia ser d'una altra manera, de Maria Èvia, que va enregistrar 24 hores d'entrevistes a 20 persones per obtenir un material específic, basat en una mena d'arqueologia emocional que permetés connectar la història personal amb la col·lectiva. Veurem que història personal i col·lectiva van apareixent al llarg de tot aquest teatre i de tots aquests anàlisis que es fan del Teatre de la Memòria. Ara bé, com s'articula, es construeix, s'estructura aquesta dramatúrgia d'aquesta obra en concret? Eh? Aquí ho fa a través d'un seguit de microescenes independents, de microhistòries que s'avan succeint, que s'interrompen, s'intercalen, sense un ordre cronològic o un espai específic. I el que atorga precisament unitat a la peça és que les històries ressonen unes dins de les altres, alternant la ficció del present amb les històries del passat, com si l'eco d'aquell horror encara ressonés dins nostre. La segona peça, que jo vaig tenir el plaer de veure en streaming, vaig comprar l'entrada, sempre li comentava amb el Francesc que em vaig maquillar com si anés al teatre, vaig posar davant de l'ordinador per veure Antígones 2077, que es va estrenar al Teatre Principal de Palma, si la recordo, novembre-desembre del 2020, potser, 2020. No? Aquesta obra és molt interessant. El títol és una referència directa, evidentment, al mite d'Antígona, a partir dels set contra Tebes d'Èsquil i també a la reelaboració que en va fer Espriu l'any 39. I alhora, 2077, referencia el nombre total de víctimes de la Guerra Civil i del franquisme que formen part del cens elaborat pel govern de les Illes Balears. 2077. Encara en queden moltes per trobar. L'obra s'articula com un collage de veus i personatges, alguns molt ben definits i d'altres més al·legòrics o simbòlics. Per exemple, la filla i la neta disculpeu, estan inspirades en dones reals, Ascensión Mendieta i Maite Blázquez Losa, activistes en prou de la memòria. La dona ferida oberta, que és mirall de la filla, o la dona l'he trencat, que és el mirall de la neta, de la neta, responen a una lògica molt més poètica, amb parlaments com ara la sang vessada és com l'escuma, fa olor de sal, les ferides sonen igual que les onades que es troben i xoquen cap al cel, plouen cap amunt i volen. Una altra, abraçada al teu cos, com el tronc a la terra, amb totes les arrels i el coratge, em separa un abisme de sempre, una terra de sempre, on s'uneixen totes les sangs, on tots els ossos caiguts s'alcen. L'Aina també fa notar que moltes de les imatges poètiques que apareixen als parlaments d'aquests personatges estan extretes directament dels versos de Miguel Hernández,
el poeta del front, la inspiració constant per l'autora i per molts d'altres. D'altres personatges que completen el repartiment són veus de dones, veus de generals colpistes i un trio calavera, mai més ben dit, que dona un punt de comicitat a l'obra, perquè si no això seria bastant insuportable. Les veus d'uns esquelets que van pululant per allà i que juguen a cartes, que es diuen Klaus, Theo i Polly. Són éssers d'ultratomba que, com que ja no tenen res a perdre perquè són ossos i ningú els pot fer mal, doncs ens parlen des de la fossa. No? I tots ells tenen un regust espectral, que és un dels teatres elements que el Teatre de la Memòria utilitza molt, aquesta aparició d'espectres, de fantasmes, d'alegories, perquè si no, com poses els morts a dalt de l'escenari. Una altra de les obres que analitza el Joan Tomàs és Dels llargs camins. L'autor és en Jaume Miró, és el mateix que el diari d'una miliciana, sí. I és una obra amb una voluntat explícitament documental. Els textos estan estrets d'investigacions, una altra vegada, de documentació i d'entrevistes originals i inèdites sobre el conflicte en concret a la comarca de Llevant de Mallorca, que van ser dutes a terme majorment per Jaume Morell. La peça, doncs, és una dramatització de documents, una operació de costura que recompon i ordena els fets. I en aquesta peça, en concret, dels llargs camins, el que fa és recompondre i ordenar la vida del batlle republicà d'Artà, Gabriel Guerau Caselles. L'argument recorre els principals episodis vitals del personatge i dels 11 homes que l'acompanyaren en el seu periple, immortalitzats en una fotografia que encapçala el text. Una foto, i cito de l'obra, aquesta, una foto que va sobreviure abscondida durant 40 anys dins un marc darrere d'una innocent foto familiar, la foto de Noltros, el punt de partida per reconstruir la nostra història. I la darrera obra que analitza el Joan Tomàs és Llum trencada, escrita a quatre mans per Carme Planells i Aina Salom. L'obra està construïda a partir del llibre que hem citat abans, de Margalida Capellà, Dones republicanes, i s'articula en forma d'homenatge a una munió de personatges femenins, anònims o públics, que varen patir directa o indirectament la repressió feixista durant la Guerra Civil o la immediata postguerra. Uns fets que convertiren Mallorca, en paraules de Bernanos, en una illa endolada, en un vas clos on la sang no hi eixugarà aviat. La peça comparteix amb Antígones 2077 la voluntat de centrar el focus en les dones i amb Història i històries l'anonimat de bona part de les fonts. S'estructuren 6 quadres independents i recull diversos testimonis que expliquen les seves vivències des de la quotidianitat amb què es va viure el dolor, la pèrdua i el trencament d'expectatives. Maria Mayol, la dama roja, per exemple, les filles dels rellotgers de Manacor, la núvia Catalina Cerdà o Francisca Llopis, condemnada a mort 9 mesos i tancada a Can Sales, un centre de reclusió per a dones que fou un infern modern. Durant 5 anys va ser condemnada la Francisca per haver escrit en un cop de geni «Muera Franco, viva Azaña y largo caballero». Li van trobar el paperet i cap a aquest infern modern que era la presó de Can Sales. Pel que fa al relat, hi ha un desdoblament de la veu en funció de si compleix una funció narrativa o dialògica. Els personatges no preexisteixen, sinó que es van construint a mida que són referenciats i aleshores es desdoblen i muten. M'agradaria posar-vos el teaser que vam fer de l'obra, que és molt breu, però que il·lustra molt bé aquesta narració. Còmodos i bucolosculs. Aquelles que tinguin l'esperit iniciador, aquelles que vulguin marcar amb el batec del seu cor un ritme,
Aquestes votaran per les esquerres. Però és que ho teníeu tot, dona, catalanista i republicana. I on són els rojos? Són aquests. I són com els altres. És com que tota sa vida se va pensar que eres cos de mamà. El manual de la bona esposa. Quiso Dios con su poder. Jo canto l'Orfeó d'Esquerra Republicana i hem d'anar actuant els actes inaugurals de les Olimpíades. M'han dit que guardes cartes. És bo. Jo no som política. Vaig estar condemnada a mort durant 9 mesos. Però dentro guardan la podredumbre. ¡Os vamos a matar a todos! ¡Abril y Franco está con nosotros! ¡Viva Keipo de Llano! Fue así que a mi amado surgió dentro un silencio obscuro. El podeu trobar a xarxa. No hem comprovat que se sentís, però no hem comprovat que es veiés per la pantalla. Són fantàstics! Però què hi farem? A veure, un moment, ara ja m'he perdut. Bé, llum trencada. Quatre obres que comparteixen trets comuns molt significatius. Donar veu als protagonistes, com hem vist, anònims o oblidats de la història de Mallorca, reparar i sanar el silenci i la injustícia, i, com deia el Francesc, obrir per poder tancar. Particularitats que també contenen les obres que analitza Eva Saumell Olivella, que sóc jo, a la ponència intitulada Dones, teatre i memòria a les illes, miralls, liles de la història, en la qual hi ha una volguda tria de noms en femení, perquè és en aquest segle XXI, per sort, que lluny dels preceptes d'una societat unisexual en què el paper de la dona als escenaris era un bé de consum, com denunciava Maria Josep Reguer als anys 90, les dramaturgues han abandonat els rols secundaris i estereotipats per convertir-se en subjecte i formar part del fenomen teatral. Veus femenines, en aquest cas, que pertanyen a la generació de netes i besnetes de la Guerra Civil, com hem apuntat anteriorment, que es qüestionen les interpretacions del passat violent espanyol i que donen visibilitat a les víctimes. Elles, aquestes autores, no han patit l'horror en pròpia pell, però amb les seves faules fan justícia a totes aquelles dones i a totes aquelles persones que l'hagueren de suportar. El seu objectiu és molt clar: treure la sordina a la violència i enfrontar-se sense por al passat per combatre el negacionisme dels botxins i pal·liar la desinformació de la societat. Vaig escollir quatre dramaturgues: Neus Nadal, Aina de Cos i el duet Carme Planells i Aina Salom, que són les autores de Llum Trencada, com hem vist. Aquestes dones van ser esborrades de la història doblement per roges i per dones. I les figures femenines que habiten aquestes obres triades actuen com a miralls del passat i reflecteixen la seva història per atorgar-los un lloc en la memòria col·lectiva. Ara sí. Això no l'oblideu, eh? Amb Roja, allà teniu l'exemplar, l'esporlerina Neus Nadal ens dona a conèixer un fragment d'història que no és la de ningú, però podria ser la de tothom. El drama parteix, evidentment, d'un treball previ de recerca i d'investigació que té en compte els testimonis orals d'Esporles. El llibre La memòria dels oblidats, La repressió Esporles i Memòria i oblit d'una guerra, un programa de la televisió illenca d'IV3 que conta la Guerra Civil a Mallorca, com va fer aquí TV3. L'obra està traçada en dos plans temporals i posa en relació dones del passat amb dones del present. L'un situa a Xesca, neta d'una de les protagonistes, el 2018, en un banc del cementiri, un lloc reservat als morts, que durant el conflicte es convertí en cadafal, no només a Mallorca, arreu de l'Estat. I l'altre abraça un mar de temps que va des del setembre de 1935 al setembre de 1936, un any convuls, per dir-ho d'alguna manera, que permet mostrar la cruesa de la repressió blava que s'apoderà de l'illa fins a la primavera de 1937. Els personatges de la peça mostren, entre altres aspectes, la bretxa generacional i el xoc entre ideologies.
D'una banda, s'hi explica el conservadorisme i el clericalisme d'un dels personatges, d'Amador Esperança, i de l'altre, el laïcisme i el progressisme de Maria, la seva filla. Una jove activa, resolta i emprenedora, que imatge de la figura de la jove miliciana no es conforma a viure el conflicte a la rereguarda i, subvertint el rol atorgat als homes, decideix assumir el paper de soldat en armes. Les diferències entre aquestes dues dones es van polint quan la mare pateix en pròpia pell la repressió. Una repressió, val a dir, sexualitzada, perquè la tortura exercida sobre el cos femení, en tant que una modalitat de violació i fins de masturbació col·lectiva, com diuen algunes estudioses, i l'ultratge li són infligits per la seva condició de dona. La tercera dona en discòrdia és Antònia, amiga de l'ànima de Maria i flamant membre de la secció femenina de la Falange. Són precisament aquests dos personatges més joves els que tanquen l'obra per boca de Nascesca, la narradora que des de l'avui, que des de l'ara, conta el seu esdevenir. L'una, la miliciana, va ser empresonada a Can Sales, el penal abjecte del qual ja hem parlat, i on les dones, segons conta la Cuevas, Marisa Cuevas es diu, Jordi, ajuda'm, ah, hi ha un centre cívic a les Corts, ara no me'n recordo. Bueno, és una dona que va estar tancada a Can Sales i que té un llibre sobre les presons espanyoles durant el franquisme, i de Can Sales precisament deia que era un penal abjecte del qual, on les dones morien de peu. I l'altra és la història de l'amiga que ha de viure amb el pes tota la vida d'haver estat còmplice del bàndol vencedor. Uns anys abans que Aina de Cos s'enfrontés a l'obra que hem comentat, Antígones 2077, es va enfrontar ja la remoció d'històries i d'ossos amb Només quan plou, una obra inspirada en la vida d'Aurora Picornell, la passionària de Mallorca. És un sentit homenatge a les dones valentes que van combatre la foscor d'aquella època amb optimisme. I a través dels records de la seva germana Llibertat, l'Aina proposa un viatge poètic per la memòria que s'inicia la nit de l'afusellament de l'Aurora, la màrtir republicana, com en diuen, al cementiri, precisament, de Porreres, la nit de Reis de 1937. La primera part fabula la trobada entre Mateu, el botxí, i Llibertat, 20 anys després del fet, al cafè del poble. L'espai real, aquest cafè, on conten que el Mateu, l'assassí, va brandar els sostenidors ensangonats de l'Aurora. La segona s'ambienta al Port de Palma i té com a protagonistes l'Aurora i la Llibertat Petitona, i la tercera té com a escenari la presó de Can Sales, altra vegada apareix, en la qual es reviu l'interrogatori d'Aurora i l'enfrontament amb el seu botxí un cop morta. En aquesta escena, la presa desgrana la seva estada entre reixes, la sororitat que existia entre les preses i les seves darreres hores. L'Aurora Picornell va ser una de les 15 dones, pot sonar molt poc, 15 dones, però en Mallorca era molt petita, és molt petita. L'Aurora Picornell va ser una de les 15 dones assassinades durant la Guerra Civil, la icona de l'1% de les víctimes de la repressió prejudicial a l'illa. L'altra obra que va escriure Aina de Cos és una obra molt breu que es titula Fumata Blanca i que com a llum trencada dramatitza l'odissea que patiren Catalina Mayol i les seves filles, encarcerades a Can Sales. Les quatre autores, Aina de Cos, Nadal, Planells i Salom, s'acosten al passat des de les tragèdies individuals i col·lectives per convertir en universal allò que és particular. El seu teatre, parafrasejant Zelaya, és un teatre eina que malda per esdevenir emblema de la memòria exemplar, aquella que, com diu Todorov, utilitza el passat en vista del present i aprofita les lliçons dels greuges soferts per lluitar contra els greuges que es produeixen avui. Veus en femení contra l'oblit que semblen cridar l'una els versos de Chantal Meillard. La memòria és sonora. Aguzate l'oído. Fins aquí.
Moltes gràcies, Francesc i Eva. Estem atuïts, eh? Estem ben, ben atuïts. Hi ha moltes coses, han sortit moltes coses a la memòria. Jo estava pensant, jo fa molt poc, ara no me'n recordo si va ser l'octubre, vaig anar al congrés al MUME. El MUME és el Museu de la Memòria de l'Exili. I perquè em van encarregar una comunicació que no vaig arribar a fer, però tinc una història personal que és la del pare. I sempre ha sigut com un tema pendent, un dia m'hi posaré, I no m'hi posava, i és la història fins que finalment hem descobert que hi havia un fitxer argelès, un altre Abraham, i hi havia una sortida, una entrada, una altra sortida, una altra entrada. O sigui, tres entrades i tres sortides de dos camps de concentració. I els relats que hi havia a casa. I no sé si seré capaç d'establir aquest caràcter universal de la tragèdia. El pare, que no es va morir, es va morir el 73, però era un supervivent d'aquesta generació, no sense novel·la, sinó sense joventut. Aquesta generació sense joventut. Era del Quinta del Biberó. Un element recurrent que sempre ha sortit era el del silenci. El del silenci dels testimonis, dels que viuen l'experiència dolorosa de la guerra. Des de tots els punts de vista. L'altre, això del silenci. I és clar, el teatre és justament l'art de la paraula, l'art de la paraula, i és revertir i fer partícip aquest silenci que portem fins i tot els hereus del silenci dels que han patit aquesta experiència dolorosa. L'altra cosa és que m'ha sorprès perquè vaig participar en un llibre que va coordinar el Carles Santa Cana, que se'n deia Entre el malson i l'oblit, entre el malson i l'oblit, que era l'impacte del franquisme a la cultura catalana entre el 39 i el 60. Però, esclar, aquí parleu del 36 ja. I m'agradaria que establéssiu aquesta diferència entre el 36 i el 39, que en aquí el franquisme comença amb l'entrada de les tropes. Amb la, eh? L'entrada de les tropes, i en canvi a les illes no. Sí. Bé, és que el 36, quan comença la guerra, ja ho sabeu, Mallorca, sobretot, queda sota el poder dels feixistes. I allà és quan es produeix una repressió tan brutal que es sepulta en un silenci aclaparador durant tants anys la memòria col·lectiva dels mallorquins. I fins que no comencen els llorans capellà amb el diccionari vermell, la seva germana entrevistant les dones que van patir la repressió, els historiadors que comencen a descobrir la veritat, aquest silenci no es trenca. I el que és molt significatiu és que el trenquen unes generacions que ja no haurien d'estar preocupades per aquesta història, perquè ja hauria d'estar superat tot això. En canvi, són unes generacions que veuen la importància que té descobrir aquest passat per poder afrontar-se al present i al futur. Perquè els que ens dediquem a la història no ho fem només perquè som arqueòlegs del passat, sinó perquè volem que el nostre present i el nostre futur tingui un sentit. I només té un sentit si coneixem bé el passat. Això vosaltres mateixos ho sabeu. La Maria Àngels Anglada, abans parlava de la Maria Àngels Anglada, jo li vaig fer una entrevista tot just pocs mesos abans de morir, de manera que va sortir gaire pòstuma, però ella la va poder revisar. I em va dir una cosa que a mi em va sorprendre molt, perquè ella, quan va fer el llibre El violí d'Auschwitz, que es va posar en la pell d'una persona que estava als camps de concentració, etc., i que després aquesta persona va aparèixer perquè hi havia un senyor que es deia Stroumsa, que va viure una experiència similar a allò que explicava la Maria Àngels Anglada, i la Maria Àngels Anglada estava fent ficció. Doncs aquest senyor va llegir la versió francesa de la novel·la de l'Anglada
i li va escriure, li va dir, jo sóc el personatge que tu has dibuixat, que has perfilat en la teva novel·la. Bé, ella em va dir una cosa que va sobtar molt, i és el següent, que quan es va acabar tota la barbària, els que van patir la guerra, els camps de concentració, la Segona Guerra Mundial i tot, doncs la gent no gosava parlar perquè no hi havia ningú que volgués escoltar-los. Després del patiment no vols sentir desgràcies, no? Per dir-ho vulgarment, no? En el moment en què van poder començar a parlar, aquesta història ja no interessava. I afortunadament, després, gràcies, insisteixo molt a l'esforç dels historiadors, dels professors, dels que es dediquen a l'educació, doncs hi va haver unes generacions que van començar a interessar-se per allò que va passar als padrins, als avis. I tots tenim històries al voltant de la guerra. Jo en tinc una que és molt poc èpica, i sempre l'explico als estudiants perquè és molt poc èpica, no té res, no va passar per cap camp de concentració ni res. El meu padrí era barber, i el van mobilitzar l'exèrcit republicà perquè li tocava per edat, això que ja era una mica gran. I se'n va anar al front, i al front li van preguntar, tu què saps fer? Jo sé fer de barber. De manera que ell no va tirar mai cap tret, no va matar mai a ningú, i després, quan es va acabar la guerra, se'n va anar cap a rumb a l'exili, i quan va arribar al Portús li van dir, escolta, tu has matat algú? No. Tens delicte de sang? No. Pots tornar? Sí. I se'n va tornar cap a Barcelona. A Barcelona el van internar en un lloc indeterminat, que la meva padrina encara no sap, però sabia encara quin era. Va estar durant un temps en molt males condicions, i la meva padrina, amb els avals de l'alcalde del poble, naturalment feixista, el farmacèutic, que era les forces vives del poble, i el cacic del poble, amb aquests avals, va anar a Barcelona, no sabia qui buscava, no sabia on buscar, va anar a l'Hospital Clínic, va anar a l'Hospital del Mar, bé, va anar a diversos llocs, i al final el va treure amb unes condicions tan pèssimes que va estar durant un mes per poder-se recuperar. És una història poc èpica, però el meu padrí no va explicar mai res del que li havia passat a la guerra. Mai, res, res de res. Fins que als 18 anys, el meu germà i jo li vam preguntar, li vam dir, padrí, què et va passar durant la guerra? I l'home es va resistir molt a explicar-nos-ho. I ens ho va explicar, a tots dos, en secret. Eh? Bé, o sigui, és un exemple... No és memòria col·lectiva. No és bé, sí, secret. Perquè després nosaltres ho vam explicar. No, per ell xivatos! No. Per ell no. Per ell no, però sí que és un exemple, com tants altres, del fet que tots tenim una història familiar relacionada amb un passat traumàtic. I aquest passat traumàtic ens ha colpit tant que les generacions joves ens ha costat moltíssim de saber què va passar. Però ho necessitem saber. Tenim el dret i el deure de saber-ho. I aquesta gent que ha fet teatre ho han portat al teatre i crec que han fet molt ben fet, perquè aconseguir que una societat tan conservadora, tan tradicional, tot i que hi ha molt de turisme, eh? Ara no se sap ben bé què hi ha de mallorquins i de no mallorquins o mallorquins adaptats, no? Però una societat així, que de cop i volta des dels escenaris se'ls posi al davant una història que implica que a les famílies hi ha feixistes, hi ha víctimes, i ho pot intentar assumir aquest passat col·lectivament, doncs això és un bravo per a aquestes generacions joves que ho han portat a l'escena. No sé si volies dir res. No, jo d'històries també en tinc. Familiars. També ha costat molt. Jordi, treu la paraula a l'historiador. Sí, espera, com que es grava? Espera, que te toca micro. No, ara, sí. Simplement fer una aportació des del punt de vista de la història. Els silencis, part venen per aquí, part venen també perquè una persona que ha patit un trauma no té ganes d'explicar-lo. A més, fa... un trauma, per tant, s'ho fica cap a dintre i allà roman i bueno, ho gestiona com pot. La majoria no volen parlar. Nosaltres, si ens hem patit alguna cosa, ens agrada comentar-ho. Alguns sí, alguns no.
hi ha aquest silenci. A més, aquest silenci en aquella època tenia, o sigui, el parlar tenia conseqüències. I no explicar era una manera de que no haguessin conseqüències. El tema de la transició també fa que, bueno, s'aparca una vegada més. I és aquesta darrera generació. Jo, l'obra de teatre, que per mi és un exemple d'aquesta nova generació, que el que vol parlar és perquè se senten que hi ha un, allò com diuen en castellà, escamoteado, la veritat. És la de la companyia esta de José i sus hermanas. Los bancos no regalan fiambreras y chorizos. Jo no he vist una obra tan colpidora de ràbia, perquè per què no ens heu explicat la història? És una veritable catarsis, aquella obra, no? I és aquesta generació que necessita saber per avançar, no? És allò de tancar la... Però és molt complexa cada generació, la que ho va patir, els hereus i els que venen i els que vindran. També s'ha fet molt el tema, per exemple, de la secundària. Això de fer un treball de recerca de la guerra, de la família. Doncs anem a preguntar. I és quan, no sé si, Francesc, a tu va ser el treball de recerca o va ser la curiositat el que va moure el fet de preguntar a l'avi, no? Però moltes vegades, i això té un problema també, ara fa dos dies una professora em comenta un cas d'un alumne que ha rebut una carta, precisament aquestes cartes que demanaven al batlle un aval per poder sortir. En aquest cas aquest senyor el van fusellar. Jo quan em van dir que l'havien fusellat, diu, cuidado, vaig ficar la causa general i aquest senyor estava almenys acusat en 10 o 11 casos de la violència de la Guàrdia Republicana. Te pots adonar de sobte que el teu avi doncs, era un senyor que es dedicava a matar, també. És el cas del gegant del Pi que s'ha fet ara a l'obra. Del Pau Vinyals, no? Sí. Quan el Vinyals descobreix que el seu avi era franquista. Dic, perquè jo penso que un tema aquest, això és la complexitat, és molt complex, no? I dona per no. I a mi m'agradaria preguntar-vos on fiqueu temporalment fins... Perquè jo penso que quan parlem de memòria col·lectiva anem molt més enrere. Avui dia s'està arribant fins al colonialisme, per una banda. I per l'altra banda, fins on mesureu també. Per exemple, se fica molt la transició, que guanyen socialistes, no? És un terme difús també que té això, no? On fiqueu i en àmbits temàtics us senyiu al que seria Espanya a Catalunya o obriu camp? Perquè moltes vegades s'està fent teatre de memòria per autors d'aquí, però t'estan parlant de situacions de la Primera Guerra Mundial, t'estan parlant d'espais, d'un altre espai que no són els propis, però darrere, com està la guerra, com està el drama, diguéssim, està el mateix. Ho contempleu també, tot això? Es pregunta per sapigueu per on feu la navegació. Jo aquí hi ha dues coses molt breus que vull comentar. Una és el tema aquest de memòria col·lectiva. Jo pregunto, per exemple, l'obra de teatre El silenci dels telers, no és una obra de teatre de memòria històrica? Sí. L'obra de teatre que parla de les riuades del Vallès també és una obra de teatre de memòria històrica o col·lectiva, com li vulguem dir. Que sí que hi ha un boom, perquè el Ginard deia que el feia patir, no? La cosa que parlant concretament de Mallorca, que això no es tractés d'un boom i que d'aquí 5 anys ningú escriurà sobre el conflicte a les illes, no? Que és aquella cosa que potser encara hi serem d'aquí 10 anys, oi, Francesc? Ja ho anirem veient, eh? Però, bueno, un és d'aquest tema. I l'altre, que en concret, tu parles de la transició, de si s'acaba aquí, jo crec que pot anar, però jo el que no he llegit, i som persones llegides, perquè ha de tenir molt vici de llegir, que a vegades és molt dolent, però és el que a mi m'interessaria molt és el tema de la postguerra, de la immediata postguerra, sí, no? De obres de teatre que s'encarreguessin d'aquella època, de la gana, de les malalties, no? D'allò del 40 fins al 60, les cartilles de racional... No, alguna punta així, però allò específic, en aquests... Hi ha alguna, però no hi ha aquesta... Que també hi ha molta... N'hi ha poca, eh? A mi... És el viatge, no? Per exemple, el mateix Silenci dels telers, de vegades de la República, que també és un moment molt de l'obra, d'aquest tipus d'obra, que és la proclamació de la República. Sí. Això apareix a tot arreu. Hi ha un tema de fites que surten, sí, aquestes obres.
i te fa, acompanyes aquestes senyores fins quasi a l'actualitat, que arribes a pensar que aquestes senyores tenen 100 anys al final, ja, perquè són un recorregut. És aquest viatge que et fa passar per totes les èpoques. No? Sí. I sí que hi ha un cert grup d'obres que ja tracten aquest tema, la fam, la postguerra, la repressió, els temes de presons, de gent a les presons. Hi ha aquella obra de teatre de la Giberga que es diu Preses, que era de les preses del Prat. Tot el moviment i de transició també hi ha moltes, la reivindicació de les lluites dels veïns i tot aquest tipus. Hi ha un grupet d'obres també, perquè va començar sent com a memòria història i ara comença a veure temes, subtemes, formes... És memòria. Sí, sí. No. Fem memòria. Uns que són molt pagats a la documentació, per exemple, es nota molt de seguida, si és la viatge d'historiador, de seguida quan estàs seguint i a més no tenen mesura, o sigui, han de treure tota la documentació, sí, projectada, en paper, llegida, no? Hi ha obres. Però, per exemple, seria memòria històrica una obra, aquesta que no recordaré el títol, que és sobre les recents riuades a Mallorca. No? Ah, jo me la... Zona inundable. Per zona mi inundable, és una obra de memòria. Jo me la vaig llegir ara fa dos dies. Memòria col·lectiva recent. Sí. Sí. Sobre les cronologies, jo sí que voldria dir una cosa. Hi ha, a mi m'han encarregat ara gent que són de la generació dels 40, que fem un projecte d'escriure els seus records. I justament, clar, nosaltres tenim una contradicció perquè, com en diuen els francesos, els anys gloriosos, els que són després de la Guerra Mundial, és la recuperació econòmica. I aquesta recuperació econòmica va fins als 70. I nosaltres comencem, justament hi ha aquest decalatge, entre la recuperació al final del franquisme i justament quan ve la crisi econòmica, s'han acabat els gloriosos 40 o no sé com en diuen. I resulta que és el progrés, l'esclat, la pacificació d'Alemanya, vull dir, la gran industrialització, el creixement fantàstic francès, no? El de la nevera i etc, els electrodomèstics, i nosaltres entrem en una etapa de crisi amb l'apertura que en diuen la transició. Sí. I és una contradicció brutal, brutal. I tota aquesta etapa de la segona postguerra, per entendre's, de la generació que no ha viscut la guerra, però que té les conseqüències del franquisme, és uns anys, un parell de dècades, sense memòria, sense relat. I també hi ha un silenci aquí que pesa molt. I per això la nostra democràcia, o sigui, quan hi ha aquestes fragmentacions, aquestes discontinuïtats generacionals, és bastant irrecuperable això. És a dir, que necessitem molt de teatre que expliqui això també, que no són fets de presó, no són fets traumàtics, sinó que és una vivència trista. Hi ha una novel·la del Vol que diu, que em sembla que és una novel·la petita com la primera del Mann, que es diu El pa dels anys joves. No sé si la recordeu, el Henrik Vol, que parla d'aquesta explosió de la joventut a la modernitat, que deixen la pobresa, no? Que és justament la nostra contradicció. Esteu d'acord? Sí, bé, jo volia aportar un intent d'aclarir l'art temporal en què es mou la dramatúrgia de les illes, sobretot. L'art temporal aniria des de la repressió del 36, amb algunes al·lusions a la República, com la primavera republicana, com aquella societat que hauria pogut ser i que no va ser, fins pràcticament als anys 70, quan a les illes comença a haver el boom turístic i la transformació brutal de les illes, que és aquest darrer espectacle de Mar de Fons que es va aportar al Teatre Lliure. I és un espectacle que obre la cronologia, que dèiem, doncs l'obre cap a un temps més contemporani, perquè se n'adona que per explicar tot el que va passar durant tot aquest art temporal també s'ha d'arribar a un temps en què els mallorquins van decidir si es venia a la terra a canvi de diners, però a canvi que aquella terra ja no era seua.
per dir-ho ràpid, no? És aquest espectacle Mar de Fons que va arribar lliure el que canvia la cronologia, la que l'amplia, però la resta, la major part, es refereixen a l'epicentre de la guerra, les conseqüències de la guerra, la repressió i la postguerra. En algun punt també això que hem dit, la transició. Jo amb això voldria dir també que la diferència que hi ha entre la dramatúrgia de les Illes i la resta dels països catalans és que, al meu entendre, és una dramatúrgia des del punt de vista estètic i ideològic molt més agosarada, molt més valenta, molt més directa que la que es fa al Principat o al País Valencià, on el políticament correcte de vegades no deixa fer veure la contundència que caldria amb un passat com el que tenim. Quin públic contesta, assisteix, vull dir, en aquest tipus de teatre? És un públic dicotòmic, és a dir, que hi ha el passat aquest de dretes no hi va? A veure, pel que expliquen els dramaturgs que també dirigeixen les obres, aquesta mena d'obres ha tingut molt d'èxit a les Illes. I s'han fet arreu de les Illes. Clar, les Illes són petites i hi ha més possibilitats de fer xarxa, però sí que hi va gent de tot arreu i fins i tot reconeixen alguns espectadors que allò que expliquen a l'escenari ningú els havia explicat enlloc. És la primera vegada que descobreixen el seu mateix passat, que és un passat, val a dir-ho, que no és el passat oficial, sinó el passat de la gent del poble, perquè els testimonis, els documents, les entrevistes són de les aventures, de les peripècies individuals que pateixen els homes i les dones. Clar que hi ha algun càrrec com un alcalde o una persona més significada, però en general es tracta d'una memòria popular. I això també és molt indicatiu de la desmemòria que hi havia. I deixeu-me, ara que tinc la paraula, deixeu-me dir també una cosa que és... Sí, deixeu-me dir que aquesta mena de dramaturgia que és tan interessant ha arribat molt poc al Principat. Es va estrenar aquesta obra Mar de Fons al Lliure. Va 4 dies i després ja està, com un compromís. Es va fer un cicle a la Sala Beckett en què es va estrenar Dels llargs camins una setmaneta. Hi ha alguna altra obra també d'aquesta mena de dramatúrgia. Però un compromís per complir l'expedient i ja està. No hi ha una voluntat clara, sí, de programar aquests espectacles en temporada, etc. No? I això vol dir que hi ha unes dificultats enormes que tenen els professionals de les arts escèniques de les Illes i els professionals del País Valencià per arribar a Barcelona. Barcelona és per a ells una fita inexpugnable. Els costa molt d'arribar-hi. I quan hi arriben, sí, però també per voluntat política, quan hi arriben amb moltes dificultats, hi ha espais que podríem dir excèntrics respecte als llocs cèntrics del teatre. El Teatre Lliure és un lloc cèntric, però és el Teatre Lliure de Gràcia, no el Teatre Lliure de Montjuïc. I amb això lliga molt amb el caràcter excèntric d'aquesta dramatúrgia, perquè representa que en el territori dels Països Catalans, el nostre territori cultural i teatral per naturalesa, s'està produint una dramatúrgia que per mi és una dramatúrgia molt interessant en un espai excèntric, perifèric, lateral, que no arriba al centre. Tenim un altre problema. Tenim un problema que no hi ha les connexions que caldria entre aquestes tres escenes, aquests tres pols escènics que haurien de tenir una connexió d'anada i tornada en peu d'igualtat. I aquí voldria només explicar una anècdota que no sé si recordeu, que al Teatre Nacional de Catalunya es va fer una coproducció amb el País Valencià amb una obra originalment escrita, i no diré el nom ni res, en castellà. Dius, mira que hi ha obres, eh? Hi ha autors i dramaturgs valencians que escriuen en català. Doncs el Nacional va fer una coproducció amb una obra que no valia gran cosa, que era una... Bé, per mi no valia res. Que digui això, Francesc! Bé, sí. Podia, no? Podia. Podia. Això puta tirania. Bé, no sé, tenim un altre problema, un problema greu, perquè això no hauria de ser així. Hi hauria d'haver una relació natural entre aquests tres territoris. I no és per diners, em sembla, perquè vull dir que són muntatges alguns que no són caríssims.
Vull dir que estan fets amb... Perquè, clar, que un dramaturg sigui dramaturg, actor i director, vol dir que de sentimons no en té masses. Pot ser que tingui unes ganes de, bueno, de pavonear-se, però no és el cas. No? Llavors és aquesta... Estalviem recursos, fem amb el mínim, no? Quatre capses, les escenografies també són reciclades... No crec que valgui massa diners, és la, bueno, la poca voluntat. És com allò que el que és fora de Barcelona, de Catalunya, si volem, són, els hi donem les molletes, no? Perquè vinguin, com el polset. Els donem les molletes i així estaran contents. No sé si sí, ja, la desconnexió justament és el repte que tenim al fer aquest cicle del teatre dels Països Catalans, és justament aquestes distàncies, aquests obstacles, aquestes reticències, les dificultats que hi ha, que ens coneguem i que la circulació de les obres sigui una realitat. I això és molt complicat. És molt complicat perquè no hi ha la voluntat política que hi sigui, que el territori sigui un, no? Que el territori de la parla catalana, és dir, ja parlàvem abans, per exemple, de la Catalunya Nord, no? Com diem, la Fenolleda, el Rosselló, etc. Hi ha tenen un monstre, que és el teatre aquest de l'Arxipèlag, que és un teatre que està instal·lat allà, que no té res de català, i és un teatre al Rosselló. I la realitat teatral justament és quatre persones que fan una mica de teatre infantil, amateur, i que sobreviuen fent una mica de titelles, no? És a dir, però que en canvi hi ha un dineral brutal per fer la Grande de France, no? La Grandeur. I jo, tenim poc temps, podeu parlar encara, podeu preguntar... Tenim 3 minuts per parlar. El tema de l'àmbit temàtic que senyeu a lo que és guerra, república i tal i qual, ho obriu vano quan parlem de memòria, no? Sí. Que es pot parlar, diguéssim, com concepte també, la memòria del passat, de les històries familiars, que tampoc han de tenir una concreció, però, clar, ho fan dramaturgs d'aquí. Sí. Sí, sí. Bé, nosaltres com a investigadors primer hem fet el nostre àmbit més proper, però la nostra intenció és precisament ampliar amb les dramatúrgies perifèriques de l'Estat, és a dir, amb els gallecs, amb els bascos, amb els... qui més queda? Torianos. Sí, els que són perifèrics, i veure quines afinitats, quines diferències hi ha, com treballa la memòria des del punt de vista teatral, etc. No? I a continuació, també voldré el tercer arc, el tercer cercle, seria ampliar-ho a la Mediterrània. Això és un projecte de recerca que estem intentant dur a terme. Però sabeu que això és molt complicat perquè t'han de donar recursos, has de poder oferir la possibilitat que la gent pugui viatjar, etc. I això ja són, en fi, és un altre panell. I això parlant d'espectacles, però clar, moltes de les obres, per exemple, que el Sansà no cita, que cita el Joan Tomàs o jo mateixa, són inèdites. Mm-hmm. O sigui, jo he accedit a elles perquè he contactat amb autores i jo tinc un gruix de manuscrits, moltes obres de memòria històrica, aquesta concreta de la República i de la Guerra, però que no estan publicades. No? Llavors això també dificulta molt la feina als investigadors, perquè només una persona em va dir que no me la podia deixar, perquè no me podia passar l'obra, i no diré el nom, perquè estava pendent de publicació, però totes les persones, des de la Carla Rovira, Màtria, per una generositat, la Marta Barceló, tot el que tenen, l'eina de cos, i t'ho envien perquè la gent, doncs, suposo que vol compartir també les seves fàbules, no? Jo no sé, ara se m'acut una cosa que em sembla que hauríem d'explotar nosaltres, i és que jo quan vaig començar a fer teatre hi havia un gruix de teatre amateur, d'aficionats, hi havia el teatre independent, després la professionalització, i els processos de professionalització van ser diversos i contradictoris. Però això
Vol dir que, per exemple, el 1908, 9, 10, 11, fins tard, els teatres de casinos, els teatres d'aficionats, centres d'ateneus populars, etc., feien un tipus de programació que no era només de lluïment, també era de reconeixement, d'autors que em penso que des de l'acadèmia, des de la universitat, des del CRAE, s'hauria de possibilitar la idea de discutir sobre programacions del teatre amateur. Jo vaig començar, ens trobàvem a l'Hora del Rin, amb el Feliu Formosa, amb el Jordi Teixidor, amb el Xavier Fàbregas i una colla que havíem passat per la cúpula del Coliseu. I discutíem programació i anàvem des de Vallirana, Sant Feliu, anàvem a Mataró, i parlàvem del teatre que s'havia de fer. Era el començament del Pepito. I això ha desaparegut. No hi ha un enllaç entre la gent que podria programar, la gent que pensa, la gent que llegeix i la gent que fa teatre. I tot hi ha el salt de l'acadèmia a la professionalitat. I hauríem de buscar aquests terrenys intermitjos. Sí que hi ha gent que llegeix teatre i que l'Associació d'Espectadors, per exemple, o aquest grup de lectura que tu tens. És a dir, això ho hauríem de possibilitar d'una manera o altra. Pensem-hi. Hauríem de tancar. Si voleu dir alguna cosa, jo tinc una frase per tancar. Després de... Sí, jo tinc... Ningú és perfecte, és la frase? La història del teatre amateur a Catalunya s'ha de fer. Sí. No, ningú l'ha fet. Algú l'hauria de fer, un equip de treball. Sí. Però, és clar, és una feinada de por. Posem-nos-hi. Bé, jo només volia dir que, vista les històries de la recuperació de la memòria col·lectiva, asseguro una vegada més que el teatre no és un exercici de ficció, que això només és la manera de presentar-ho, sinó que és la recerca de la veritat. I això és el teatre. Gràcies. A mi l'editorial m'ha enviat 5 llibres, per si algú li interessa. El preu són 16 euros, jo no em quedo res, no tinc comissió. No, tampoc cobrarem res. Però si algú li interessa us el puc vendre, això per 16 euros. Gràcies. Sense cap compromís, eh? Ah, sí, exacte.